que este llibre de Benafigos pues traslade lo que ha sigut la història, la seva vida, el seu patrimoni, els seus recursos, coses importantíssimes que tenen que quedar lògicament en el legat dels veïns i que des d'esta institució, en la qual el president pues, té un interès grandíssim en que el tema de publicacions no pare i cada vegada facin més publicacions, lògicament en temes importants com este, pues, que els veïns de Benafigos tinguin este record perquè el puguen guardar per a molts anys i que aquestes coses queden i en el pas de la història sempre estiguen presents per a les noves generacions.